Darrerament es parla molt de la polèmica de les dietes amb o sense gluten, què és més saludable, què és més perjudicial. Avui volem tenir una mica l'entrellat i explicant què hi ha al darrere del gluten, si és saludable menjar gluten o sense gluten. El gluten no és una proteïna, és un conjunt de proteïnes i està present bàsicament en uns cereals molt concrets: el blat, el sègol, l'espelta, el camut, l'ordi. I en aquests cereals, amb les seves farines, es poden menjar, diguéssim, i fer tot un conjunt també de productes ultraprocessats. El gluten és una proteïna com moltes altres proteïnes que tenim a la resta d'aliments, però és una proteïna molt concreta, amb una seqüència molt concreta i que pot portar algunes persones que tenen determinades patologies a un seguit d'alteracions fisiològiques. Tots els aliments tenen proteïnes i sobretot qui té més proteïnes però diferents del gluten és la part de les carns, el peix, els productes de la pesca, els ous, la llet i els seus derivats també, i llavors dintre el grup dels aliments d'origen vegetal, les llegums, els fruits de closca i les llavors oleaginoses. El gluten com a proteïna és una proteïna més i en principi, com la resta de proteïnes, entren a través de l'aliment a la nostra boca. Quan arriben a l'estómac es comencen a fraccionar perquè entren com si fos una troca de llana a l'estómac amb els sucs gàstrics, es desfilamenta i comença a fraccionar-se a trossets encara grossos. Quan arriba a l'intestí es fragmenta a trossets més petits fins a convertir-se en el que és els blocs estructurals de les proteïnes. Un aminoàcid, dos aminoàcids, tres aminoàcids màxim que poden passar el que és la barrera intestinal. El problema ve quan es pateixen determinades malalties, sobretot malalties autoimmunes. Estem parlant de la celiaquia, possiblement la diabetis tipus 1, totes aquestes malalties reumatològiques, lupus, psoriasis, la tiroïditis de Hashimoto, l'esclerosi múltiple, són malalties que tenen un component comú, que és que aquest gluten, mentre s'està digerint, quan encara estan fragments molt grossos a l'intestí, com que l'intestí d'aquestes persones que tenen aquestes malalties és un intestí porós, un intestí permeable, enmig d'aquestes lloses que formen aquest paviment de l'intestí, aquest gluten mig degradat passa enmig d'aquestes lloses, d'aquestes cèl·lules i arriba a la sang. I a la sang, com que és un cos estrany, el nostre sistema immunològic comença a actuar perquè es crea una alerta fisiològica. Primer venen els limfòcits i els limfòcits, amb els seus anticossos, intenten unir-se, identificar aquest fragment de gluten que ha passat a la sang, com si fos un bacteri o un virus. I llavors, amb aquesta identificació ja venen tot el conjunt d'altres glòbuls blancs per intentar d'alguna manera devorar, fagocitar aquest fragment de proteïna que anormalment està a la sang. I es queda tota una resposta inflamatòria, també implicant altres glòbuls blancs. I tot aquest conjunt de respostes és el que llavors va derivant a les diferents simptomatologies d'aquestes malalties autoimmunes. Ara bé, estem parlant de persones malaltes que tenen una alteració fisiològica a nivell de la permeabilitat intestinal. Què passa amb les persones sanes? Aquesta alteració no hi és i per tant el gluten és degradat completament sense que fragments més grossos puguin passar la barrera intestinal. Per tant, en persones, en principis, que no tinguin aquestes patologies que hem indicat, podrien continuar menjant amb una dieta que el gluten estés present aquests cereals i productes que tinguessin aquests cereals. Ara bé, si alguna persona tingués l'objecció davant el que ha escoltat, que ha llegit, que vol una dieta sense gluten, tampoc hi hauria problema a seguir-la, sempre que considerem quina és la qualitat alimentària de la seva dieta i, per tant, també en detriment, diguéssim, la qualitat nutricional de la seva dieta. Qualsevol dieta, sigui amb gluten o sense gluten, ha de tenir un conjunt d'aliments de base. Bàsicament, el grup dels aliments d'origen vegetal que tenim aquí sobre. Ha de ser molt rica en verdures hortalisses, la varietat que hi hagi en funció de l'estacionalitat. Per altra banda, també hauria d'estar present la part dels fruits de closca, la part, inclús amb les fruites dessecades, les llavors oleaginoses, les olives, cereals que si es volen prendre sense gluten no hi hauria cap problema si s'utilitzés aquests cereals integrals, gens rics en sucre, al contrari, només els cereals integrals com els flocs de civada. La civada no té gluten, té unes proteïnes similars però no dintre el grup del gluten. Utilitzar pseudocereals com és per exemple la quinoa.
Utilitzar pasta, si us prefereix sense gluten, i en el mercat tenim pastes molt diversificades, com és, per exemple, les típiques sense gluten, que són d'arròs, de blat de moro, però també està sortint la pasta que està feta amb la farina de fajol. Òbviament tenim l'arròs sense gluten, i podríem afegir-hi el blat de moro, que tampoc té gluten. Tot el grup de les llavors i de pans en tenim també tota una varietat que té sense gluten. Llavors podem anar introduint tots els aliments d'origen animal en funció de si som persones omnívores o persones vegetarianes, i òbviament si som persones omnívores podem anar incloent tota la part de les carns, dels peixos, dels ous, dels lactis i dels seus derivats. I això seria una dieta, diguéssim, acurada, adequada, sense gluten, que pot ser igual de coherent i saludable com una dieta amb gluten on hi participin tots aquests cereals, diguéssim, que hem dit abans, com és la pasta feta bàsicament de blat, que pugui participar-hi també l'espelta com a cereal habitual que s'utilitzi, que pugui haver-hi també els pans que hi participi l'ordi, pans que tingui camut, etc. Tot és coherent sempre que la base amb o sense gluten sigui aquesta. El problema és quan bàsicament es pretén fer una dieta sense gluten i els aliments que alguns són aquests ultraprocessats, diguem-li brioixeria, derivats del cacau, diguem-li qualsevol producte en què té farines refinades, grasses refinades o parcialment hidrogenades i un munt de sucre. Perquè existeixen, per dir-ho d'alguna manera, tant productes nefastos per una banda amb gluten com productes que també són nefastes i sense gluten. I ara anirem a veure uns quants exemples i ho compararem. Com dèiem, anem a comparar productes homòlegs amb gluten i sense gluten i ens estarem indicant la seva llista d'ingredients i la informació nutricional. Som-hi! Anem a comparar aquests dos tipus de productes glicines amb gluten i glicines sense gluten. D'aquesta marca amb gluten, si mirem la llista d'ingredients, què observem? Que el primer ingredient és la farina de blat, el segon ingredient és oli vegetal de palma amb un 4,5%, després farina de cebada, que seria d'ordi, sal dextrosa, que és un tipus de sucre, i llevat. I que la informació nutricional és aquesta, que per cada 100 grams hi ha 399 quilocalories aportades amb un seguit, diguéssim, de nutrients. Anem a comparar amb la següent. De la marca Schwartz, també glicines, aquest cas sense gluten, anem a veure tota la informació d'aquest llistat d'ingredients. Òbviament, diguéssim, s'ha d'utilitzar un tipus, diguéssim, de farines que no tenen gluten. Per exemple, fècula de patata, farina d'arròs, midó de blat de moro, llavors hi ha tot un seguit d'additius, també hi ha sucres, com a jarabe de glucosa, i més sucre posteriorment, però tenim tot un seguit d'additius alimentaris que en els altres que tenen gluten no hi són presents. Si comparem informacions nutricionals, què observem? Doncs que el que no té gluten té un contingut de greixos totals que és superior als greixos totals que té els que sí tenen gluten. I en concret, els greixos saturats dintre aquests greixos totals també és superior en el producte sense gluten que amb el producte amb gluten. Per la resta amb hidrats de carboni, també el producte sense gluten en té molt més, tot i que el contingut de sucres és molt més baix, la meitat aproximadament que el que sí té gluten, i en canvi el contingut en proteïnes del que no té gluten és més baix bàsicament perquè el tipus de fècules i farines utilitzades sense gluten d'aquests cereals i també la fècula de patata és més baixa en proteïnes que no pas la farina de blat. Anem ara a comparar un format de galetes de les més típiques, tipus Maria, amb una marca de galetes que no té gluten, de la marca Schwartz, amb una altra que sí té gluten i és ben coneguda, de la marca Fontaneda. Anem a veure els ingredients. A les galetes sense gluten, bàsicament, el tipus de farina utilitzada és farina de blat de moro, seguit d'una proporció variable del que indiquen margarina vegetal. Aquí hi ha diferents tipus, diguéssim, d'olis, margarines d'origen vegetal, però que bàsicament és oli de palma, de palmiste, de coco i de colza. I després hi ha tota la part, diguéssim, d'addició de greixos i tot un seguit d'additius alimentaris per donar la textura pròpia per a aquestes galetes.
Els ingredients per les galetes de la marca Fontaneda, és a dir, amb gluten, tenim com a base la farina de blat, amb un 74,3%, seguit de l'ingredient que és el sucre, també té oli de palma i llavors la part de sucres és aquest xarop de glucosa i fructosa. I també tot un seguit d'ingredients, però no en tanta proporció com té les galetes sense gluten. Anem a observar ara la part de la informació nutricional. A les galetes que tenen gluten s'indica que cada 100 grams de producte aporta 440 quilocalories, valor inferior als 100 grams de les galetes sense gluten, que són 475 quilocalories. Diferències claus és bàsicament en el contingut de greixos, els totals i els saturats. Les galetes que no tenen gluten tenen més contingut de greixos, 16, per sobre dels 10,5 grams de greixos totals que té les galetes amb gluten. I el contingut també de greixos saturats és superior a les galetes sense gluten que a les galetes amb gluten. Sí que les galetes amb gluten tenen un contingut superior de sucres respecte a les que no tenen gluten. Comparem dos tipus de magdalenes, de nou. Una sense gluten, de la marca Santiberi, no glut, i una altra que sí té gluten, que és de la marca La Bella Verso. Llista d'ingredients de les magdalenes amb gluten. És tot un llistat de farines, el 29% de la formulació, amb blat, sègol, ordi i dos que no tenen gluten, que és la civada i l'arròs. El segon ingredient després de les farines és el sucre, l'oli de soja, ou i tot un seguit d'additius alimentaris. En allò referent als ingredients de les magdalenes sense gluten tenim, abans de totes les farines, aigua, olis, la sucre, en aquest cas morè de canya, però continua sent sucre, la part de l'albúmina de l'ou i tot un seguit de farines, i per davant encara hi ha la maltodextrina de patata i tot un seguit d'additius alimentaris al darrere. En allò relatiu a la informació nutricional de les magdalenes amb gluten, tenim que la part d'aportació calòrica és molt similar, 100 grams, amb el que observarem de les magdalenes sense gluten. Bàsicament és molt comparatiu també amb els grams de grassa i amb la resta. Simplement difereix que té més hidrats de carboni i un contingut més elevat de sucres. En el que fa a la informació nutricional de les magdalenes sense gluten, bàsicament indicar una cosa, que el contingut en hidrats de carboni és més baix al total respecte a les que sí tenen gluten, però el contingut en relació de sucres és bastant superior si féssim un percentatge. Simplement que cada vegada que mengem magdalena, el contingut en sucres pot ser molt més elevat.